De vegades, la innovació neix d'una pregunta senzilla. Què passaria si la natura i la ciència treballessin juntes? A Terrassa, Vitrus Biotech ha convertit aquesta pregunta en un projecte pioner que dona vida a una nova biotecnologia, la dels cultius de cèl·lules mare vegetals aplicats a la cosmètica. Vitrus Biotech neix el 2009 a la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona. Estaven treballant amb aquesta tecnologia dels cultius de cèl·lules mare vegetals. Per un cantó són productes naturals, perquè al final estem cultivant la pròpia planta, però d'una manera diferent. En lloc de cultivar la planta en el camp, extraiem les cèl·lules mare vegetals i les cultivem al laboratori, en reactors, però a més són productes tecnològics. Des dels inicis, els fundadors van voler portar la biotecnologia fora de la universitat i demostrar que la recerca pot transformar una indústria sencera. Els productes de Vitrus es poden trobar a dia d'avui dins de productes cosmètics, cremes, gels de diferents tipus, caiguda de cabell, antiarrugues... I al final el que estem aconseguint amb els nostres productes és tractar l'envelliment i cuidar la salut. Vitrus no només es caracteritza per la innovació i els beneficis de la seva tecnologia, sinó també per fer-ho a través d'un model productiu sostenible. La nostra tecnologia del cultiu de cèl·lules mare vegetals és molt més sostenible que les tecnologies tradicionals. Reduïm entre el 92 i el 99% d'utilització d'aigua. Vitrus ha convertit la recerca en una realitat industrial. El primer repte que ens vam trobar va ser sobretot el fet que passàvem de treballar a petita escala a pensar en processos industrials i assegurar una qualitat per fer productes aptes per sortir al mercat. Vitrus Biotech, la força de la natura feta ciència. Premi ICF Empenta 2025 al millor projecte d'una startup.